els serveis socials dels ajuntaments són els que coneixen realment quina és la situació real d'aquestes famílies en els seus municipis i, per tant, solament hi ha una forma de fer això bé, que és feu allò que us diguin que s'ha de fer als serveis socials del l'Ajuntament. Si entre tots volem trobar solucions que realment ajudin a millorar la vida i la qualitat de vida de les persones, ho hem de fer conjuntament, sols no podríem. Vam estar treballant, co-creant amb vosaltres durant 2 anys el tema de la rehabilitació i d'aquestes instal·lacions interiors, que també les veieu aquí, consums, instal·lacions, ampliacions de trams, quantes persones són a casa, com podem ajudar aquestes persones que tenen accés de consum a tram 3, aquest tram de més de 3 persones a casa i no han informat o no estan tots empadronats, com ho podem treballar. És una molt bona manera de compartir tota la vostra part d'empresa, d'innovació, de posar el focus en les famílies vulnerables i tot el nostre coneixement del territori i de proximitat amb aquestes famílies. Aquestes trobades són superinteressants i es fan sinergies i dinàmiques molt importants, sobretot també per als ajuntaments. Nosaltres necessitem volcar les nostres vivències del dia a dia i també, quan vindré aquí, exposar-les. I aquí és un fòrum molt important i molt interessant perquè ens escolteu i l'any següent veiem els resultats d'aquestes jornades.